Bona nit, què tal, com estan? Benvinguts de nou al magazín. És dilluns, comencem la setmana i ho farem parlant d'un esdeveniment que ens ocuparà durant tot el cap de setmana a Ripoll. Estem parlant d'una fira internacional, és la Fira Europea del Formatge. Avui hem convidat a que ens acompanyi en el nostre plató i sigui protagonista de la primera entrevista d'aquesta setmana el regidor de Fires i Festes de l'Ajuntament de Ripoll, el senyor Xavier Formatger. I és que quasi bé li tenia que tocar la Fira del Formatge, permeti'm la broma. Senyor Formatger, bona nit. És que millor impossible. És que quan he dit el seu cognom... És que això queda abordat. Quan he dit el cognom... El formatge. Formatge o formatger. No és possible. Li tocava parlar de la Fira del Formatge a vostè. Què pot sortir malament? Mal res. Quan un formatger de cognom organitza una Fira del Formatge, és que tot anava... Ja comencem bé. Bromes a part, bona nit i benvingut. És que és veritat que he fet la reflexió meu alta quan he dit Xavier Formatger, he pensat... Ho estem dient tots. Fira Europea del Formatge i la ve presentar el senyor Formatger. Senyor Formatger, bromes a part, aquesta fira és important per Ripoll? És importantíssima. Qualsevol fira d'aquest tipus comercial és importantíssima, perquè a part de fer vindre diferents tipus de professionals del formatge de la comarca i de fora de la comarca, també aprofitem per donar una mica de vida i una mica d'alegria a la població de Ripoll, que Ripoll sempre es caracteritza per fer fires i mercats en qualsevol moment, i això sempre és positiu, sigui quin sigui. La darrera gran fira va ser el Mercadal, que en tenim molt bon record. Sí, va ser molt positiva, per la gent que ens han dit. Va vindre molta gent, tant divendres com dissabte com diumenge va estar tot ple de gent. Les parades, òbviament, sempre n'hi ha parades que venen més que els altres, però en línies generals van estar força contentes. Els espectacles que es van fer van ser molt bé, van estar molt bé els espectacles i van estar sempre, en cada moment i en cada hora, molt plens de gent, van tindre molta assistència de gent cada dia. Repeteixo, divendres, dissabte i diumenge, amb els espectacles de foc, amb l'espectacle de la recreació de la mort del Comte Guifré, va estar molt bé. I ara ens trobem aquest gran esdeveniment, que és la Fira del Formatge. Ara en toca això. Jo remarco que és europeu, perquè està dintre de la ruta del queso europeu. Ruta Europea del Queso. Això vol dir que som el centre neuràlgic del formatge durant aquests dos dies? Durant aquests dos dies, Ripoll és la capital del formatge, la qual tenim visitants, tenim de gent d'Espanya, de Portugal i també de les Illes Balears i del País Basc, també. Tenim representants. I també, òbviament, de la comarca d'aquí, el Ripollès, que també és importantíssim, que sempre hem de donar peu i donar veu i donar oportunitats, en aquest cas, als formatgers d'aquí, la nostra comarca. Clar, ser la ruta europea del queso i no tindre justament formatgers seria fotut parlant, no? Tenim 5 representants. Mové, Mas Palou, Pujol i Horra, Mas del Lledrer, Roure Soler. Què té d'important aquesta fira? Perquè, clar, les fires gastronòmiques, si al final no deixa de ser una fira gastronòmica, mouen a moltíssima gent, no? Sempre, sí, és curiós, eh? Sigui una fira d'un formatge, sigui, per exemple, hi ha altres fires que es fan a altres llocs que sempre siguin gastronòmiques, com, per exemple, a Manlleu, sempre que es fa el porc i la cervesa. Sempre que sigui una fira així, mou gent. A la gent li agrada menjar i també li agrada beure. I es mouen per aquestes coses. És curiós, sembla estrany. És un fenomen que potser valdria la pena estudiar una mica. Però, bueno, és així. Realment és així. Bueno, ja està bé. Un altre dia, no sé, haurem d'organitzar una fira de l'embotit, que també podem portar molta gent. És típic d'aquí, també. Anem a parlar una mica de les activitats, perquè tot això començarà el cap de setmana, però dijous donem el tret de sortida amb la ruta de l'etapa, que ja s'ha fet famosa a tot arreu, de Ripoll, que també se suma, eh? És important. Se suma, sempre és començar, és fer a l'inici. I la ruta de l'etapa, aquest any, doncs, comença aquesta vegada, començaran amb les tapes que hi haguin sempre elements de formatge. Tots els establiments adherits a la ruta de l'etapa, cada etapa que es faci, hi haurà un element característic que serà el formatge. Uns ho vestiran d'una manera i uns altres ho vestiran d'una altra.
És l'única col·laboració que tenen amb els establiments de restauració o la restauració de Ripoll s'ha sumat? Bars i restaurants s'han sumat també amb aquesta iniciativa. O sigui, hi haurà bars i restaurants que faran menús, que també serà el formatge com a element principal, i també hi haurà algun bar que també a l'hora de fer esmorzars també inclourà el formatge com peça fonamental en els seus esmorzars. Al final el que acabem fent és la roda, no? Sí, bàsicament es fa una mica de roda, una mica de tot. Vull dir, tot quedarà una mica vestit i tot quedarà una mica així relacionat amb el tema del formatge. Això gastronòmicament, però també trobarem d'altres qüestions. En aquesta fira del formatge que s'iniciarà dissabte a partir de les 10, que arribarà fins a diumenge a les 7 de la tarda, on es concentrarà tot? Vale. A la Fira del Formatge es concentrarà el que és a la plaça de la Lira, que ja es havia fet altres vegades. Allà tindrem totes les paradetes. També hi haurà un racó on es faran actuacions musicals, una actuació musical que es farà dissabte a càrrec del senyor Jordi Soler, penso que es diu, sí, en Jordi Soler, que per amenitzar una mica la festuqui, que dic jo sempre. Després també hi haurà una mica així per amenitzar i per donar una mica més de vidilla al poble, hi haurà una fira artesana que es posarà cap allà a la plaça Sant Udal, entre, si no recordo malament, tinc aquí l'imatge del mapa, és a plaça de la Lira, cap a l'esquerra, entre la plaça Sant Udal i la plaça Gran. Allà hi haurà quatre paradetes d'artesania. També hi haurà una mostra de boters, que no sé com es facin els boters. I també hi haurà miques de sabons, unes miques i de nines, que alguns seran paradetes d'aquí a Ripoll, hi ha alguna de fora, però també alguna d'aquí a Ripoll. I també hi haurà espectacles o recreacions infantils, també. Uh-huh. Això perquè, de gratuïts totalment, perquè la canalla doncs, pugui disfrutar. Això ho trobarem al taller infantil d'Ovelles de Sabó o al farcell de llocs tradicionals, que ens anirem de la plaça Gran a la plaça Sant Eudal. Correcte. O sigui, podem dir que tot el centre de la vila estarà invadit d'activitats. D'activitats, no pararem allà de fer coses. El mercat tradicional no es toca. El mercat tradicional no es toca. Quan dic tradicional, vull dir el de dissabte. El de dissabte no es toca, perquè els activitats que es facin el dissabte a la tarda, ja serà quan el mercat tradicional ja haurà acabat, i es farà entre dissabte, tarda i diumenge. O sigui que el dissabte al matí serà un dia de bullici, eh? Sí, el dissabte al matí sí que coincidirà allà a la Lira, on hi ha les paradetes del formatge, això sí, perquè no afecta el mercat. Tenim un tren turístic. Sí, i gratuït. Un tren turístic que anirà voltant per tot el poble, anirà cap a les zones cap a la zona d'autocaravanes, perquè la gent que vulgui vindre a veure la fira i no es vulgui desplaçar o li costa desplaçar-se, tinguin mobilitat reduïda, puguin anar-hi bé, perfecte. Uh-huh. Sempre és bon anar en tren. I després el que tothom està esperant és, hi haurà tastets de maridatge? Sí, aviam. Primer, els tastets de formatge es farà, com s'ha fet altres vegades, es vendran tiquets, es vendran tres tiquets amb un preu de 5 euros. Aquests tres tiquets tindràs tres degustacions, que poden ser els tres de formatge, poden ser dos de formatges i un de vi, o tres de vins, o aigua i dos de formatge, independentment, seran tres. I això serà a la plaça de la Lira. Això serà a la plaça de la Lira. I després, com la cirereta, és el maridatge. Que el maridatge, això es farà dissabte a la tarda, i s'hauran de comprar les entrades anticipadament a través d'Intrapolis, a través d'un codi QR que hi haurà el cartell propagandístic de la programació, i que costarà 12 euros. I allà podran degustar quatre formatges i quatre cerveses artesanes. Uh-huh. Que jo us recomano, que estarà molt bé. Això també a la plaça de la Lira. A la plaça de la Lira, sí. O sigui, que no ens mourem d'allà. Suposo que si algú no les vol comprar per internet, però les vol comprar el mateix dia, es podran comprar el mateix dia, eh? Sí, suposo que es podran comprar el mateix dia, però sempre a través del codi QR. Uh-huh. Ho dic perquè com hi ha gent que a les noves tecnologies li costen, és allò de dir que hi hagi algú que el pugui ajudar. Al final és un cap de setmana de formatge, senyor formatger. A tope. Quanta gent
s'espera, més o menys, a Ripoll? Doncs no ho sé, posar números aquí... Però és un cap de setmana d'afluència turística, És un cap d'afluència. Evidentment, no vindrà tanta gent com al Mercadal, però bueno, esperem que la gent vingui, que disfruti de la Fira del Formatge i que disfruti del nostre poble, de la nostra vila, que és molt maca. Doncs moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui per obrir el programa Fira del Formatge, el regidor de Fires i Festes. Per cert, com tenim la comissió de festes? La comissió de festes està en marxa. Jo ho dic perquè com la gent parla... La gent parla molt, però la comissió de festes està en marxa i, com deia aquella senyora, hasta aquí puede leer. O sigui, està en marxa. Està en marxa. Hi haurà novetats d'aquí a pocs dies. Doncs ens les ve a explicar. Ja se les explicarem. Gràcies. Fira Europea del Formatge, programació especial aquest cap de setmana justament amb el formatge protagonista de Menorca, d'Idiazàbal, del Queso Castellano, la Torta de Casar i de Vetra Baixa, de Sesilles. Totes aquestes formatges ja saben els formatgers que són els protagonistes de veritat a la fira, però és que a més és aquest ambient que al final es crea a tot el nucli de Ripoll, amb el mercat artesà, les activitats infantils, els tastets i el formatge i la seva olor característica, com no podríem dir-ho d'una altra forma, que serà protagonista. No se la perdin, que el formatge els està esperant. Nosaltres ens anem a la pausa i tornem tot seguit per parlar de llibres. Us ho diu el formatger.